Aquestes són les xifres del projecte. Un sistema solar de 90 megawatts de potència d'energia neta amb un emmagatzematge de 180 megawatts hora en bateries que suposaran una generació anual d'energia fotovoltaica a l'illa de 126 gigawatts hora i una inversió que s'enfila pels 90 milions d'euros. Els 5 parcs solars es projecten a Maó i Es Mercadal. En aquest darrer municipi, aquí ho veiem, s'hi projecten els de Llinàrits i Benissagí, de 30 megawatts de potència i 60 megawatts hora d'emmagatzematge en bateries, i els de Dragonera, Binifaell Vell i Son Orfila, amb un total de 60 megawatts el primer. Al darrere, el fons d'emprenedoria social Q-Impact i la gestora Q-Energy, que acaba d'aixecar més de 1.000 milions en un dels majors fons de renovables d'Espanya. Permeten compatibilitzar un poc l'ingrés de les energies renovables a Menorca amb la protecció del sòl rústic i amb el foment de l'activitat ramadera i agrària. Per tant, creiem que són projectes que s'acuiran molt bé a la realitat de Menorca. El calendari preveu la posada en servei dels parcs per al juliol de 2023. Els diferents projectes es tramiten per separat. Els primers a sortir a exposició pública són els d'Es Mercadal, per als quals es demana ara la declaració d'interès general. En aquest mateix municipi es tramita actualment el permís per a un altre projecte, Mercadal Renovable, de 20 megawatts de potència. Les dues iniciatives sumarien 110 megawatts, que afegits als 50 de Son Salomó a Ciutadella, s'acostarien als 160, més a prop dels 260 que Menorca necessita per assolir l'objectiu del 85% d'energies netes abans de 2030.